Vaig ensenyar la pantalla també. El pla per avui és agafar aquest S2 fins a Sabadell Parc del Nord, esperar... Foto feta. Esperar 15 minuts i tornar enrere amb el mateix tren fins a Sabadell Nord i agafar l'R4 fins a Terrassa i córrer fins a Nacions Unides a veure si agafem l'S1. Tornem al repte. We got now 15 minutes here before this train comes back. 15 minutes later. Sí, queden encara 11 minuts. A dins o fora? A dins. Se surt abans d'hora. No, 40 minuts ja. Just en hora. Ok. Som-hi. Està la mecànica per allà, però... Hola. Pues sí. It's not over yet. Oh my god. Menos mal. Dos minuts Terrassa. Ara sí. Ok, via 1, per aquí. 2 minuts. Terrassa Estació del Nord. No hi ha factura extra. Sí, quedem-nos per aquí per si de cas. El panell posa 2 minuts. 1 minut ara. Terrassa Estació del Nord. Ah, crec que m'he equivocat amb lo de la... Allà? Ok, ara veiem. Pues ho tenia bé. No va? Oh, és un moto. Sí. Vale. El tren surt a 51, ara són i 46. Pot ser que l'andana sigui profunda. 4 minuts via 2, hora 12:46.
Ok. Joder, més escales encara. Tram final d'escales. Sí, és aquest. Sí. Farsi de cas. Ara passem a la segona part del repte, on baixem amb l'S1 fins a peu del funicular i ens hem de treure de sobre el funicular de Vallvidrera i la L12, i després baixar i treure'ns l'L7 per acabar. Per fer això hem de fer un transbordament a peu del funicular, que és molt just, però si l'aconseguim retallarem 10 minuts. I després a Sarrià els transbordaments estan coordinats, però només en teoria o a la pràctica també. Esperem que no.
Aquestes són les dues. Que a mi a l'aplicació em posava que era un ESTA. Val, això és el que ha passat. Des de Sarrià esperava un ESTA2 a les 2:03, però se m'ha passat per alt, mirant-ho a l'L12, que el transbordament estaria coordinat amb l'L6 de les dues, de manera que a l'arribar a Sarrià em trobo un L6 que ha sortit del no-res, però que em va perfecte. 2:25. Aquestes són les 112, per cert, les més antigues, que no pots passar entre vagons. Abre la portes, Sí. No l'he tret des de Renalisme. Val. Dius que hem de canviar d'andana, no? Sí. No puja igualment. Ah, merda, hem d'anar allà a les escales, aquelles allà. Tu segueix-me. Sí, jo no tinc. Tren arriba en 3 minuts, i a 1. Ràpid. Ara hem de baixar i pujar, per aquí. Ara a l'esquerra, millor ver artista. Ja està, no hi ha tren. No, aquell era direcció plaça Catalunya. Dos minuts. No, dic que te la podrà carregar tu amb la targeta teva de crèdit. Ah, total. En teoria s'havien de... Ah, bueno, sí, Vols que enfoqui el cartell de l'estació o alguna cosa? sí, un cop parlo cronometrat. Vale.